Aquest és un mentoratge relacionat amb la lletra Bet de la Torà, que és la lletra inicial amb la que comença el llibre del Gènesi. La lletra Bet és un equivalent aproximat de la lletra B, i també d'una lliçó que vaig aprendre del coach Avi Mashiach. Comencem, doncs, i comencem parlant per la lletra B. La lletra Bet de Bereshit, de la creació de l'univers, expressa eminentment un inici, un començament, una arrencada. Especialment la podem descriure com una explosió. La ciència en parla com a Big Bang, i Big Bang en anglès significa aproximadament la gran explosió. Això és un començament que ens informa i que ens ensenya sobre com han de ser els començaments. Els començaments han de ser, si no explosius, com a mínim sí energètics, sí expeditius, sí amb empenta. I també podem observar una altra cosa d'aquest començament, que analitzant la lletra B mateixa, la mateixa forma de la lletra Bet. La lletra Bet, ho podeu veure per pantalla, és una lletra que té una cavitat orientada cap al costat dret, i en canvi té una obertura orientant-nos cap al costat esquerre de la lletra. En hebreu, les paraules es llegeixen de dreta a esquerra, i per tant podem dir que en direcció de l'avenç, en direcció d'avançar, en direcció de progressar, tenim obertura, tenim camí, tenim marge per avançar. En canvi, si mirem endarrere, si intentem encarar-nos la perspectiva cap al passat, podem dir, cap a la part posterior, cap a la part anterior, està tancat. És un cul-de-sac, és un carreró sense sortida. I això ens informa clarament, ben clarament i ben patentment de com han de ser els començaments. Quan nosaltres ens encarem per començar un projecte, per començar una iniciativa, hem de fer-ho pensant sobretot en l'avenir, en el futur, i deixar de banda, com a mínim, de moment, analitzar el passat, analitzar les causes, analitzar l'origen, analitzar la font. Ens hem d'encarar cap endavant, cap al progrés, cap a avançar, cap a créixer, cap a millorar. Aquesta és la direcció que ens indica la lletra Bet de Bereshit, que és a la pràctica l'inici de tota la realitat material en el nostre món. I també podem analitzar-ho segons el punt de vista que ens ensenya el coach Avi Mashiach. El coach Avi Mashiach ens diu que mirar cap al futur és fer-nos la pregunta hebrea lama. Lama és contraposat a la pregunta madua. Madua vol dir per què causatiu, un per què en el qual es busca la causa de les coses, l'origen de les coses, un origen i una causa i efecte, podem dir. La causa que origina l'efecte, madua. En canvi, lama no vol dir exactament per què causatiu, sinó que vol dir per a què. Per a què, amb quin objectiu, amb quina finalitat fem les coses. I així han de ser els començaments nostres comparats i, d'alguna manera, contrastats i equiparats al començament de la creació que va fer el creador amb la lletra Bet de Bereshit. Shalom.